Bé, doncs molt bona tarda a tots i a totes. Són les 7 i pràcticament 2 minuts. Comencem puntuals aquesta webinar de la reunió de pares i mares de P3, de cara ja al curs 21-22, i ho farem amb el guiatge d'una presentació, la que teniu en pantalla i que anireu veient durant tota aquesta estona, una presentació que després també podreu recollir de la pàgina web i que, per tant, no heu de patir per la informació que anirem donant perquè està tota reflectida en la mateixa presentació. Començar amb una benvinguda al que ha de ser casa vostra, perquè així és com vulguem que us sentiu, com a casa vostra, i per molts anys, perquè els nens que comencen a P3 i arriben fins a segon de batxillerat, que és el que tots i totes pretenem, doncs són molts anys de recorregut per la casa. També un fort agraïment per la confiança que dipositeu en nosaltres. Qui ens acompanya en aquesta reunió? Doncs mireu, ens acompanyarà en Freddy Rubirola com a cap d'estudis d'infantil i primària. Si vol sortir en Freddy. Bona tarda. Ens acompanya també la Marta Riat, que durant molts anys ha estat mestra de P3 a Maristes Girona i actualment és directora de la llar d'infants de Maristes, que és la caseta dels infants. Per tant, amb aquell lligam tan important entre els P2 i els P3, que és ara la situació que esteu vivint vosaltres. Bona tarda. I també jo mateix, en Xavier Garcia, que sóc el director de l'escola. Tal com us deia, aquesta presentació, el que és el PowerPoint, el tindreu penjat a la web de l'escola i també podreu veure la gravació de tot el que estem explicant. Per tant, tota la informació la podreu retrobar a la web de l'escola. Molt bé, quins són els objectius de la reunió? Doncs el primer, per mi, creiem que és el més important, un missatge de tranquil·litat. Què vol dir un missatge de tranquil·litat? Home, vol dir que els nens i les nenes passen de ser els més grans d'un lloc on habitualment una llar d'infants hi ha molts pocs nens i estan molt recollits, per dir-ho d'alguna manera, i passem a una escola que és tan gran que sembla que hagi de fer por, que tots són canvis, que allà són els més petits, passar de ser els més grans als més petits, en fi, tot això pot generar intranquil·litats. Nosaltres volem donar un missatge de tranquil·litat. Volem dir-vos que estigueu molt tranquils, que farem un acompanyament, crec que molt ben fet, perquè és el que pretenem, perquè sabem el que toquem, perquè sabem que els nens així s'ho mereixen, perquè sabem que hi ha molt recorregut per davant i, per tant, a poc i bona lletra. I, per tant, aquest primer missatge, no patiu. No patiu perquè tenim molt temps per fer-ho tot. De fet, aquesta primera reunió pretén explicar alguns aspectes organitzatius per tal que vosaltres, durant l'estiu, allò que pugueu anar fent, doncs el aneu fent amb tranquil·litat. De manera que quan arribem al mes de setembre, alguna coseta ja la tinguem adelantada. I és que abans de començar ja us convocarem per la propera reunió. Avui us direm data per la propera reunió, que serà a principis de setembre, abans de començar l'escola. Per tant, segon moment d'acompanyament. I al final de la reunió hi haurà un moment també per poder respondre les possibles qüestions que tingueu. Vull dir que veureu que en l'aplicatiu que esteu veient aquesta presentació, aquesta explicació, doncs a la part de dalt hi ha una zona on podeu clicar i podeu fer les vostres preguntes que després, al final de la reunió, doncs mirarem de respondre. Igualment, segurament sortiran preguntes, qüestions que en aquest moment no se'ns acuden. Teniu el mail tant d'en Freddy com el meu i ens podeu enviar totes aquelles qüestions que trobeu necessàries. De seguida que puguem, doncs ja sabeu que aquells que heu fet hem respost de seguida. Molt bé, primera qüestió a nivell organitzatiu. El curs passat vam haver de fer un esforç, o aquest curs, el que acaba d'acabar, el 2021, hem hagut de fer un esforç de planificació important. Vull dir que hem hagut de fer tot el que diem el pla d'organització en temps de pandèmia per fer un espai d'aprenentatge segur i hem hagut de remodelar tota l'organització d'una escola de 1.200 alumnes, amb el que això ha comportat. Bé, el resum del final de curs és que estem molt contents. Pensem que ha funcionat molt i molt bé i, per tant, tal qual hem funcionat, creiem que hem de treballar sobre aquest pla
que ja tenim ideat i que, per tant, hem de fer una sèrie de canvis que són els que ens donen els departaments de Salut i Educació, per tant, de fer una millora. Una millora en quin sentit? Doncs pensem que el curs 21-22 serà el que hem anomenat un curs híbrid. Un curs híbrid entre el que era la normalitat, i sempre diem la normalitat entre cometes, del curs 19-20 i el que ha estat el curs 20-21. Per tant, aquí, coses que en el curs 20-21 s'han fet, segurament creiem que podrem flexibilitzar per tal d'anar caminant una altra vegada cap a la normalitat absoluta. On rebreu les primeres informacions d'aquest pla d'organització? Doncs ja veieu que en el primer punt del que teniu en pantalla diu full informatiu. Què és el full informatiu? Doncs és un full que, com el seu nom indica, dona informacions de l'escola i que arriba a totes les famílies mensualment. A final del mes de juny, principis de juliol, aquest arribarà aquesta setmana que entra de juliol, sempre fem arribar un full informatiu que és el full informatiu, diem final. En aquest full informatiu final fem indicacions, explicacions, agraïments i sobretot apuntant cap al curs següent. Aquest full informatiu us arribarà, com us dic, la setmana vinent. Per tant, estigueu atents perquè hi ha una sèrie d'informacions que són per tots els pares de l'escola, per totes les famílies de l'escola. Creiem també que és important per vosaltres, així a nivell general, el tema de la inscripció a extraescolars o al menjador. Alguns de vosaltres segurament ja heu entrat a la web de l'escola i ho heu pogut veure. Simplement, com que estarà penjada aquesta presentació, doncs si cliqueu en els enllaços que aquí us donem, veureu que si teniu algun interès amb el tema extraescolar o amb el tema de menjador, doncs ja teniu aquí el full d'alta a menjador, el full d'alta extraescolars, clicant s'obren els fulls, i teniu també el fulletó d'extraescolars, que si cliqueu aquí podeu veure quines són les extraescolars que es fan concretament a P3. I per últim, també així a nivell general, el tema dels llibres de text, que a P3 té una molt poca incidència, perquè a P3 només tenim un llibre. Però és tan fàcil com, si voleu, clicar a la botiga online, això també està a la web de l'escola, veieu? Doncs simplement clicant Girona, seleccionem Marista Girona, seleccionem infantil, aquí 3 anys, i surt que l'únic llibre que teniu a P3 i aquí el podeu comprar. El podeu comprar aquí o allà on vulgueu. Aquí tindreu també que clicant veureu l'ISBN i vosaltres mateixos llibertat absoluta per fer el que considereu més oportú. D'acord? Doncs aquesta primera part d'aspectes més generals, diguem-ne, que són d'incumbència de tota l'escola, fins aquí. Per si us interessa, si voleu una mica trastejar coses i que estigueu atents a aquest full informatiu que sortirà la setmana vinent. Anem focalitzant i anem a temes que potser us interessen una mica més perquè ja focalitzem cap a P3. I per fer-ho deixaré al company Freddy Rovirola, el cap d'estudis, que us expliqui i li dono la paraula. Abans també dir-vos que a la vostra disposició per tot allò que necessiteu. Vull dir que estem a l'escola tot el mes de juliol, per tant allà ens podreu trobar si necessiteu venir i si no un mail i us respondrem ràpidament. Molt bé, doncs Freddy, et cedeixo la paraula. Molt bé, gràcies Xavi. Doncs jo us parlaré una mica d'aquesta adaptació que faran els alumnes de P3. Aquesta adaptació és els primers dies de l'escola. Durant aquests 2 primers dies el que farem és dividir els grups, dividir el grup classe en 2, un grup 1 i un grup 2. Un vindrà al matí, aquí teniu l'horari, de les 9:30 a les 12 el primer grup, i després el grup 2 vindrà a la tarda, de les 3 fins a les 16:30. L'endemà, el dia 14, canviarem. El grup que ha vingut el primer dia al matí, el segon dia vindrà a la tarda, i el que ha vingut a la tarda del primer dia vindrà al matí del segon. Aquí ho teniu especificat. Les tutores després faran els llistats pertinents i a la reunió que farem, que al final d'aquesta reunió ja està concretat el dia, allà també s'us faran arribar els grups i la distribució d'aquest grup 1 i grup 2 de cada classe.
A partir del dia 15 de setembre doncs, comença la jornada completa, aquest matí de 9 a 1, per tant se'ls allarga aquest matí, comencen ja a l'hora habitual a les 9 i després doncs, a la tarda també l'allarguem de les 3 a les 5, que és l'horari habitual. Val? També val a dir que aquest dia 15 doncs, comença també el servei de menjador i bueno, el que nosaltres sempre aconsellem doncs, és que si és estrictament necessari doncs els alumnes i tant, que es comencin doncs, a quedar a menjador des del primer dia, però pensem doncs, que tot aquest procés d'adaptació s'ha de fer d'una forma esglaonada i els alumnes, doncs, si es poden començar a quedar a partir del mes d'octubre, doncs, jo crec que amb ells també se'ls va facilitant una mica aquesta adaptació. Val? Si avancem, trobarem on fem l'entrada en aquestes aules de P3, l'entrada a l'escola, nosaltres tenim diferents vies d'entrada, però aquest any, doncs, degut a les mesures organitzatives, hem decidit que cada curs entrés per alguna de les portes concretes i sortís també per portes diferents, i fins i tot alguns amb horaris una mica diferents, 10 minutets abans de l'hora prevista, doncs perquè la traçabilitat, per entendre'ns, dels diferents grups fos la millor possible. Doncs l'entrada de P3 seria per la rampa de la Seguretat Social, de la Tresoreria de la Seguretat Social, tant a nivell d'entrada com a nivell de sortida. D'acord? Aquí, en aquesta fletxa vermella, s'us indica. Per tant, penseu que vosaltres entrareu i sortireu amb els vostres fills i les vostres filles per aquesta entrada d'aquí de la Seguretat Social. I durant tot el curs, a no ser que hi hagi algun canvi a nivell organitzatiu, doncs serà d'aquesta forma. Trobareu una persona a la porta, us posarà el gel pertinent, en fi, totes les mesures també les continuarem aplicant. Què més? Coses importants que hem de tenir en compte el primer dia. L'ampolla d'aigua. Això és un dels canvis que hem hagut de fer degut a tot el tema de la pandèmia. A l'escola teníem unes fonts d'aigua, però ja els alumnes de P3, com que evidentment per arribar a les fonts costava una mica, alguns encara no tenen l'alçada per poder arribar a les fonts i no mullar-se, el que es feia era que hi havia gots a la classe i els alumnes bevien després del pati, se'ls posava aigua en aquests gots, cadascú tenia un got nominal, però aquest any hem vist que amb el tema de l'ampolla d'aigua, amb el nom posat i que cadascú la porta a la motxilla, era un bon funcionament, per tant aquest any continuarem igual. Una altra de les coses també a tenir en compte és el fet de portar una muda completa. Són petits, poden passar accidents, poden passar 1000 coses, i des del primer dia de curs tenir una muda completa per si cal canviar-los o fins i tot, si està en el procés d'aquest control d'esfínters, la criatura a vegades potser val la pena portar-ne un parell per si necessita algun canvi més. Però això també molt important ja des del primer dia. Coses també a destacar, a tenir en compte. Molt important la puntualitat. Val a dir que aquest any, amb les entrades i sortides que teníem com molt establertes, hem millorat moltíssim la puntualitat de tothom. I això, pel bon funcionament de l'escola, és molt important per l'inici de les classes, tant a les 9 com a les 3 de la tarda. Què més? Després els alumnes venen vestits amb el xandall de l'escola. També és una d'aquelles mesures importants. Per què? Perquè considerem que és tot molt còmode per ells i els hi facilitem molt les coses. Per tant, sempre venen vestits amb el xandall de l'escola. I després, amb unes sabates o bambes còmodes. Es demana que portin velcro i que siguin fàcils també per posar i treure per ells mateixos, potenciant una mica aquesta autonomia que han de tenir els alumnes. I després, la bata, que aquesta bata, els dies, antigament, els dies que no portaven el xandall, portaven bata, ells sempre aniran amb el xandall i la bata només se la posaran en ocasions perquè fan un treball de plàstica o perquè la necessiten per fer algun tipus de manualitat, però la bata s'utilitzarà en moments puntuals. Vull dir, els alumnes no aniran amb la bata posada tot el dia. I després, quan estigui aquesta bata
bruta, doncs es portarà per rentar a casa i es tornarà un cop a l'escola estigui neta. D'acord? I ara, per continuar una mica amb aquestes qüestions més específiques de P3, doncs jo li cedeixo el torn de paraula a la Marta i ella continua amb aquesta explicació de les particularitats de P3. Marta, perdona, has d'obrir el micròfon. Estava tan emocionada que he començat a parlar abans d'obrir el micro. Dic que abans de començar P3 val la pena comprar un kit que us anirà bé per tot l'any. Consisteix en un retolador permanent, un permanent prim, veta d'aquella que es pot planxar per posar els noms a les coses i goma elàstica que us anirà de meravella per posar nom a tot. Mireu, els nens quan estan a l'aula, tot i que són grans perquè ja fan P3 i aniran a l'escola, a vegades són petits. Els hi hem de facilitar les coses. Quan tots van amb el mateix xandall, saber de qui és el xandall és molt difícil. Quan es treuen la jaqueta i es posen totes les jaquetes juntes, és molt difícil saber de quina és de cada nen. Per tant, importantíssim, que tot vagi marcat. Tot ha d'anar marcat. És tan fàcil com amb una veta i un retolador marcar-ho. Què va molt bé? Que ho escriviu, que ho brodeu, que ho marqueu. Bates, les jaquetes del xandall, veieu les fotos. Per què? Perquè també és una manera que qualsevol persona de l'escola, veient aquest nen, li sabrà dir el nom. Sobretot a infantil, si els nens van amb el seu nom brodat, amb el seu nom escrit a la bata i a la jaqueta del xandall, qualsevol persona, des de recepció, la persona que està escombrant el pati, el senyor director, el senyor cap d'estudis, qualsevol persona podrà dir a aquest nen: «Hola, Miquel, com estàs?» I això és molt important. L'altra cosa molt important és que tot ha de tenir una veta. Les bates ja la porten, però les jaquetes no. Llavors és tan fàcil com agafar una goma elàstica, enganxar-ho a les etiquetes i ara serà la jaqueta del xandall, després serà l'anorac, després serà la jaqueta que porti la rebaqueta, el que sigui, tot amb goma. Per què? Perquè el nen el que ha de fer és poder-ho penjar en el seu penjador. Penseu que el que busquem és que els nens es facin ells les coses i, per tant, si tot va marcat i tot ho tenen fàcil, va molt bé. Fins i tot la motxilla, hauran de portar cada dia una motxilla, que l'hauran de penjar. Per tant, el tema de la goma elàstica va molt bé perquè els nens la poden penjar al seu penjador. També, evidentment, marcat, perquè si es deixa al pati, perquè si es perd enmig del carrer, te'l tornen si té el nom i saps de quina classe és. A P3 els nens dinaran a la 1. Per tant, el que es demana és que portin un petit esmorzar. Amb un tàper marcat, la meva filla es diu Sara, fixeu-vos que he recuperat tot el que tenia per casa amb el seu nom. A dins del tàper, a dins d'aquests embolcalls que són més ecològics, és a dir, evitem papers de plata i evitem aquestes coses de llançar, sinó que un petit esmorzar. S'entén que els nens esmorzen a casa. L'única cosa que porten a l'escola és una peça de fruita, una galeta, una mica de pa, perquè això els aguantarà fins a la 1, que és l'hora de dinar. Sempre diem que a P3 eviteu portar sucs, eviteu portar danoninos, coses d'aquestes que quan ho obren, pot caure, embruta, es taquen i no s'ho mengen. Evitar també portar escuradents i aquestes coses de punxar, és a dir, que sigui una cosa que els nens l'agafen, se la mengen abans de sortir al pati i llavors quan surten al pati ja poden jugar perquè han menjat una mica. Aquests xandalls, teniu aquí els dies que estan oberts, la botiga, es poden comprar el xandall i la bata a l'escola. Tot el mes de setembre estarà obert al matí i a la tarda, aquesta botiga, i a partir del 13 de setembre s'obren els dilluns i els dimecres per la tarda. Els nens han d'anar amb una motxilla a l'esquena, ja ho he ensenyat, d'aquestes que ells puguin entrar i sortir amb la motxilla, que no tingui rodes, no val la pena. I el que també necessitareu és que la roba de recanvi, que us ha dit en Freddy abans, doncs una bossa d'aquestes de roba, doncs hi hagi uns pantalons, uns mitjons, uns calçotets, unes calcetes, una samarreta. Això es quedarà a l'escola, no el portaran cada dia a l'esquena.
I pels nens que van a dormir, que dormiran, que es quedaran a dinar i que dormiran, una bossa d'aquestes de motxilleta, de vetes o d'aquestes així, que també amb el nom posat, i això és tan fàcil com posar-hi un esparadrap. Aquest nom està posat amb esparadrap, que ara ho he posat tan bé que no el podré treure, que forma part d'aquest kit, de dir com marcar coses fàcils, doncs amb un esparadrap de paper i el nom de la criatura. I a dins una manteta, un llençolet, una cosa marcada també, perquè ells a l'hora de dormir es puguin agafar, o el seu petit nino, una cosa molt petita. A P3 sempre diem que el xumet ja s'ha d'haver deixat, perquè els nens són grans. Els nens, la seva boca, les seves dents, doncs ara ja necessiten no utilitzar el xumet, que és un consolador. Per tant, hem de treballar que al migdia els nens puguin fer migdiada sense xumet. A l'escola estan sense xumet sempre. Algun passarà que el vespre és més llarg i, per tant, al vespre a casa les normes són unes altres. Però a l'escola sí que va bé que els nens, el xumet ja no arribin a l'escola. A l'escola no es pot anar amb xumet i això els nens ho entenen. A vegades les normes és a casa passen coses i a l'escola en passen altres i és perquè les normes són diferents. Dir-vos que a Maristes es celebren els aniversaris de tots els nens i es fa a l'escola tots de la mateixa manera. No cal portar res de casa, no cal portar un detall, no cal portar caramels ni pastissos, sinó que se celebra d'una manera especial que no us ho explicaré perquè no ho heu de saber tot. I, per tant, aquell dia de l'aniversari el vostre fill ho celebrarà, però no cal que porteu res. I em sembla que jo ja ho he dit tot. Gràcies. Molt bé, doncs el que comentàvem abans de la data de la propera reunió que farem, que serà el dimarts 7 de setembre també a les 7 de la tarda i la fareu amb la tutora corresponent, també amb aquesta plataforma, amb tema via Teams, d'acord? La diferència que serà, doncs, els vostres fills, en el moment que entren a l'escola Marista, disposen d'un correu corporatiu i de tot el tema de les aplicacions de l'Office 365. Avui us hem enviat un enllaç perquè pugueu accedir a aquesta webinar, però la reunió que farem el proper dimarts 7 de setembre ja serà amb el correu, diguéssim, específic dels alumnes, d'acord? Ja informarem de com també s'ha d'accedir en aquesta reunió ja de cada una de les classes. Doncs ara, si us sembla bé, en aquesta part que comentava en Xavi a l'inici, aquí on hi ha el quadre de comandaments, per entendre'ns, teniu una aferada amb un interrogant i aquí podeu escriure si teniu alguna pregunta i nosaltres les anirem contestant. Aquí n'hi ha una que parla de les extraescolars, diu que no ha trobat una persona la combinació d'anglès amb natació i si és possible aquesta combinació o s'ha d'agafar per separat. No sé si en Xavi ens la podria contestar. Sí, no, en principi tot el que són combinacions són les que hi ha marcades. Vull dir, jo ara no ho recordo, però si aquesta no hi és, si no hi ha natació i anglès alhora, és que no és una de les que hem contemplat com una possible combinació. Per tant, sí que s'haurien d'agafar separades si no hi és. Jo és que ara no recordo exactament, però totes les que teniu combinades estan allà a la web. Si algú té alguna altra pregunta, doncs la pot escriure lliurement aquí. De moment no n'ha entrat cap més. Val a dir que si queda alguna cosa pendent o hi ha alguna cosa que no ha quedat clara, en Xavi també ho recordava, vull dir, la pàgina web hi ha els correus tant d'ell com el meu i qualsevol dubte que tingueu us el respondrem el més aviat possible. Per tant,
Si no hi ha res més... Amb tota tranquil·litat, com dèiem al principi, nosaltres estarem tot el mes de juliol. Per tant, qualsevol cosa que tingueu, doncs bé sigui per correu electrònic o si voleu venir a escola, doncs ens trobareu un o altre. Per tant, estigueu tranquils. El que dèiem, el missatge aquest de tranquil·litat, de dir a poc, bona lletra, anem preparant tot el que hem anat comentant, sobretot allò que us ha comentat també la Marta, que és molt operatiu, i a partir d'aquí, doncs la reunió del 7 de setembre, que a més serà també, com deia en Freddy, amb el tema del Teams, però ara no us podem veure les cares. En aquell moment us podreu veure les cares entre vosaltres i amb la tutora o el tutor, de manera que sembla que el contacte és molt més directe. Aquí ens heu d'escriure i allà podreu parlar i serà una interacció més senzilla. Per tant, doncs s'emplaçarà en aquell moment i si no, doncs teniu la porta oberta que, com us deia al principi, és casa vostra. Molt bé. Ara han entrat un parell de preguntes, Xavi, si els responem. Una diu que si està la botiga oberta durant el mes de juliol. No. El mes de juliol la botiga estarà tancada i la comencem a obrir, el que comentàvem, el mes de setembre. Amb tot, els nens creixen molt. Vull dir que ja sabeu que en un estiu, i més a aquestes edats, l'estirada és important. Per tant, creiem que és millor que sigui el mes de setembre que vingueu a adquirir el xandall. Hi haurà molta estona d'obertura, ja ho heu vist. I si després veiem que és necessari que durant les primeres setmanes tenir més hores oberta a la botiga, ho farem també. L'any passat ho vam fer d'aquesta manera. Molt bé. Ara sembla que la cosa s'ha animat i n'hi ha unes quantes. Diu, el tema de l'adaptació com serà? Doncs el tema de l'adaptació, el que us comentàvem, suposem, classe de P3A es divideix en dos grups, i el primer grup vindrà el dia 13 a primera hora, des de les 9:30 fins a les 12, i el segon grup només vindran els nens, es quedaran els nens. Per tant, estem parlant de 10 nens, aproximadament, en aquesta franja horària, i 10 més a la tarda, i estan amb la interacció amb la tutora. I després l'endemà canviem. Els que han vingut al matí vindran del primer dia, vindran a la tarda del segon, i els que han vingut a la tarda del primer vindran al matí del segon. És com una X. I a partir d'aquí, el tercer dia ja faran jornada completa i servei de menjador. També hi ha una altra pregunta que diu que si hi haurà servei d'acollida a partir del dia 15 de setembre. La resposta és que sí. De fet, el servei d'acollida comença ja quan comencen els alumnes a l'escola, que és el dia 13. L'única cosa que els de P3 entenem que el primer dia el començar una miqueta més tard. Aviam, si fos necessari, jo crec que es podria parlar, però els primers 2 dies entenem... És en principi el que dèiem, com que hi ha el moment de l'adaptació, els 2 primers dies no contemplem acollida, bàsicament per això, perquè els nanos a poc es vagin adaptant, perquè, en fi, vull dir, prou gran se'ls fa tot que no fer una miqueta d'aquest recorregut. Fins i tot, em sembla recordar, Freddy, si no m'equivoco, que les úniques extraescolars que d'alguna manera, i ho dic així, que queda molt d'allò, però que permetem, diguem-ne, al principi del setembre, són l'acollida i el menjador, perquè la resta d'extraescolars els demanem que comencin com a molt aviat al mes d'octubre. Més que res perquè els nanos necessiten el poc a poc, el anar entrant, el anar acostumant-se, que en aquests primers 15 dies ja està, però que això ho necessiten aquest recorregut. Perdona, Freddy. Molt bé. N'hi ha un altre que diu que si fan la inscripció al menjador a partir del dia 15 de setembre, fins a quin dia es pot presentar l'imprès? Vull dir... No, veureu que el tema del menjador us demanem que sigui amb més antelació, perquè un dels problemes que ens ha generat tot l'àmbit sanitari és que hem de tenir un control molt exhaustiu sobre tots els grups i això ho mantenim i ho mantindrem. I us ho dic per lo bé que ha funcionat aquest curs i per la poca incidència que hem acabat tenint al col·le. Llavors, hi ha unes dates molt prefixades que diria que són fins a finals d'agost. Ara us parlo de memòria, però diria que és fins al 20 d'agost. Això sortirà en el full informatiu que us comentava i ho veureu també reflectit en la inscripció del menjador. Però abans del 20 d'agost haurien de saber els nanos que comencen el dia 15 al menjador, perquè ho hem de tenir molt, molt, molt controlat, això. Després, si en el moment que veiem com està el panorama, si podem obrir, doncs obrirem, perquè al final el que volem és donar servei a les famílies.
però posem per davant de tot la seguretat i tenir molt controlat els grups que tenim, qui tenim, en quin monitor estem, com farem el servei, tot això ho volem tenir molt controlat. Val, i després n'hi ha les tres últimes que ens parlen de si tots els nens han de fer l'adaptació, la resposta és que sí. Després, si durant l'estiu es pot venir a visitar l'escola amb els nens, jo entenc que no. Vull dir, l'escola estarà tancada a partir d'aproximadament quan acabi el campus fins a finals d'agost. L'única cosa que els alumnes, diguem-ho així, venen a l'escola quan comencen. Per tant, diguéssim que aquesta visita no seria possible i aquest any doncs, encara ens dificulta més tot aquest tema. I després n'hi ha una altra que posa quantes mudes haurien de tenir els nens i quantes bates. És a dir, jo el que podria dir és que, esclar, els nens estan al sorral, corren, salten i el xandall doncs, de diari, jo crec que potser amb 2 xandalls em farien prou per sostenir una setmana d'escola. Si són 3, doncs 3. Vull dir que aquí cada família que reguli una mica tot el tema també de neteja. I de bates jo crec que una bata. No calen més bates. Els alumnes també es van fent grans. Jo crec que amb una bata doncs es fa. I després hi ha una pregunta que parla sobre les tutores de P3. Quines seran? Us haig de dir que encara no hem comunicat al professorat on estarà el curs vinent. Per tant, disculpeu-me aquí que no us pugui informar de quines seran les tutores pel curs vinent. Això us ho faré saber ja el mes de setembre. D'acord? Doncs, si hi ha alguna cosa més, si els nens de P3 han de portar mascareta, en principi infantil, tot aquest curs, no ha portat mascareta dins l'aula, sí que l'ha portat des que entrava a l'escola o dins els espais comuns. També les directrius van canviant, però diguéssim que infantil aquest any els alumnes no han portat la mascareta dins de l'aula, però en el moment que sortien, per exemple, al lavabo, no el cas de P3, que el tenen a dins de l'aula, però sí, per exemple, els de P4, doncs es posaven la mascareta per sortir al lavabo. I a l'hora del pati, doncs, també en el cas que hi havia alguna mica d'interacció, doncs també sortíem amb mascareta. En les noves instruccions que ha enviat el Departament d'Educació, marca més o menys que l'ús de la mascareta hauria de ser el mateix que el curs passat, però que això està en evolució. És una d'aquelles frases que han deixat obertes de dir, mirem com va tot, mirem com va tot i tot apunta que va millor, tot i que ara estiguem tenint aquesta onada tan gran dels nanos joves, tot apunta que anava millor i que, si Déu vol, això tornarà a baixar i al mes de setembre estarem millor. Esperarem a veure què ens diu el departament, però ja us dic, específicament en l'ús de la mascareta, deia, ells especifiquen molt que és un dels temes que possiblement està en revisió i que haurem de veure. Veureu que en el full informatiu de la setmana vinent que us entra són les coses que poso o que posem, que és un tema que està en revisió. A principi de curs us direm com està. I és possible que evolucioni, vull dir que és possible que comencem d'una manera i a meitat de curs funcionem d'una altra, perquè hem vist que aquesta evolució a positiu provoca canvis en positiu. I l'última, que ens parla que l'horari d'arribada és a les 9 o obrim 10 minutets abans la porta. La porta s'obre uns minuts abans, uns minutets abans, per l'entrada així més esgraonada. 9 menys 5, jo diria que són fins a les 9 i 5, diria que és la forquilla amb la que està oberta la porta en el moment d'arribada a l'escola. Aquest curs us podem dir que hi ha hagut molta fluïdesa. Hi ha hagut molta fluïdesa en les entrades i sortides perquè P3 i P4 han entrat les famílies, són els únics cursos que han entrat les famílies fins a la porta de l'aula i hi havia molta fluïdesa. Vull dir que la gent ha vingut a l'hora que tocava, molt en punt, entrades, sortides... Hi ha hagut molt bon comportament, que al final el bon comportament porta a bons resultats. Doncs ja està. Parla la gent després si algú podria fer o iniciar el menjador la setmana del 20. Entenc que sí, si ho diu amb temps, que podria iniciar aquest menjador el dia 20. Sí, però sobretot aviseu-nos. Vull dir, si
Si ha de ser d'aquesta manera, doncs al fer la inscripció, si hi ha l'opció de posar-ho, i si no, ens envia un mail. Podeu enviar un mail a girona.serveis, que també ho veureu, la web està descrit. O a nosaltres, és igual, a en Freddy o a mi, i ja ho organitzarem. Però aviseu-nos, vull dir que puguem tenir controlat això amb temps. I l'última, que ens parla de si els alumnes que estan tot el dia a l'escola tenen l'oportunitat de fer migdiada. Sí, els alumnes de P3 tenen l'oportunitat de fer migdiada. Aquest any, de fet, com a novetat, estaven dinant a les aules, la migdiada també la feien a les aules i considerem que també ha sigut una de les mesures aplicades que ens ha funcionat, per tant, ho continuarem fent de la mateixa manera. Doncs ja està, Xavi, no hi ha més preguntes, per tant, acomiadem la reunió. Gràcies per la vostra assistència, restem també a la vostra disposició, vull dir, tots els que estem aquí en aquesta trobada, i desitjar-vos un bon estiu i ens veiem el proper 7 de setembre. Doncs molt bé.